i han de prestar atenció. Vinga, poseu-se tots al voltant, i si algú està molt cansat i algú dels meus vol aixecar-se, doncs, vinga, posa't aquí, drets, vinga. Alguna cosa més? Posa-ho bé. Mireu el que tinc aquí. Mireu el que tinc. El que no estigui atent, li pot caure una bona, No riguis tu, no. La vela aquesta està un poc torta. Sabeu per què serveix això? Molt bé, això és per menar el motor. I aquí què penseu que hi va? Aquí sota? No, el pal és això, és l'arjal, la canya també es diu. Aquí hi ha una cosa que es diu enganxa, que darrere té com una cosa així, que si allò se gira cap, si això tu gires cap allà, doncs aquella cosa et gira i fa que la mà... Molt bé, Timó. Aquesta és la nostra. Tan pelada de Marcos, ella. Què ha passat? Aumento las artículos del barco. Molt bé, doncs ja ens donaràs una explicació a la classe. Vale? Perquè ara no tenim temps. Laira, vols dir alguna cosa? Ah, no? Perdona, no et veig. Vinga, algú que aprofiti ara per preguntar coses. Tu què és que volies A demanar? veure, què diu? En Lluís què diu? Vinga. De qui és? Com es diu aquesta barca? Si és igual que té. El nombre d'aquesta barca, Paco, com es diu el nombre d'aquesta barca? És una barca de bou. Era una barca de bou. Sant Bartomeu, jo ja li havia dit, Sant Bartomeu. Sant Bartomeu. També el nom. Te'n recordaràs? Bartomeu. Sant Bartomeu. Bartomeu. Estarem a la classe. Jo estic a punt de tornar enrere. Quan he entrat, quan he arribat, dic no hi ha més que de sol en Pau, dic que ja se'n deuen haver anat, he pensat jo.